La xiqueta que va perdre el cap. Un conte de contes en valencià. Gràcia era molt despistada. Quan anava a la piscina, es deixava les xancles, el banyador, les ulleres, cada vegada una cosa. «Un dia perdràs el cap», li deia sa mare. Doncs acabava de passar. Havia tornat de l'escola sentint molt airet al coll. Carles, el seu amic i veí, li havia dit que la notava un poc rara, però no sabia dir-li molt bé per què. Quan va arribar a casa i va cridar al timbre, la seva germana va fer un crit que va fer saltar l'alarma del cotxe del veí. Gràcia havia perdut el cap. «Mira que t'ho havia dit, on t'has deixat el cap?», va dir sa mare. Gràcia no ho sabia. «On l'has vist per última vegada?», va preguntar la seva germana. Gràcia no acostumava a veure's el cap, així que no ho sabia tampoc. Va cridar a Carles per explicar-li-ho. Ah, això era el que et veia estrany abans. Carles li va dir que l'ajudaria a buscar-lo. Van desfer el trajecte cap a l'escola a veure si se li havia caigut pel camí, però res. Al dia següent preguntaria objectes perduts de l'escola. Al cap i a la fi era on havia trobat la carpeta, la llibreta de mates i fins i tot l'aparell dental les últimes vegades que l'havia perdut. Objectes perduts no hi havia res. Segur que tenies cap? Va dir Carles. Igual no n'has tingut mai. Gràcia estava segura que abans tenia cap. Quasi segura. Creia recordar que abans, si mirava la llum directament, estornudava. I això no pot passar si no tens cap, no? Gràcia estava trista. Sense cap no podia riure, ni fer-se trenes, ni posar-se les seues ulleres de sol. Quan va tornar a casa, sa mare, en veure-la tan abatuda, li va dir: «No patisques, Gràcia. Demà anirem a comprar un cap nou i podràs triar el que tu vulguis». Però Gràcia no volia un cap nou, volia el seu cap, amb les seues pigues, els seus ulls xicotets i la seva boca gran on li cabien 3 trossos de bresquilla alhora. Al matí següent, com sempre, Carles va passar a recollir-la. Li havia fet un cap de cartró. Com a mínim, així podria posar-se les seues ulleres de sol. El col·legi va anar regular. Carles li havia fet el cap de cartró amb un somriure massa gran i la mestra no parava de renyar-la per no prendre's la lliçó seriosament. De vesprada, com cada dimecres, van anar a casa la iaia de Carles a berenar llesquetes amb ou. La iaia de Carles va esclatar a riure en veure arribar a Gràcia amb el cap de cartró. Cal dir que Carles no era un artista molt hàbil. «Gràcia, per favor, lleva d'això». Però quan Gràcia es va llevar el cap de cartró, la iaia de l'ensurt quasi deixa caure la safata de llesquetes. «Però què t'ha passat, Angelet? On està el teu cap?» Gràcia va tornar a explicar que no ho sabia, que l'havia perdut. «Esta xiqueta tan despistada, sempre amb el cap als núvols». Els núvols! Van cridar Carles i Gràcia alhora i van eixir corrents al pati. Van mirar cap al cel i, efectivament, entre els núvols estava el cap de Gràcia, amb un somriure gegant de tan contenta com estava que l'hagueren trobat per fi. «Ja era hora!», va cridar el cap. I ara com el baixem? El cap va descartar totes i cadascuna de les opcions que se'ls van acudir a Carles i a Gràcia, principalment perquè eren idees roïníssimes. Ni pedres, ni pilotes, ni cordes, per favor, i no crec que una escala fins ací dalt siga una opció viable. La iaia de Carles, que estava delicadeta i es movia a poc, acabava d'arribar al pati. «Ah, ahí tenim el cap», va dir. «Això li sol passar a la gent que té moltes idees». Gràcia no ho sabia, això, i el seu cap pareixia que tampoc. «Les idees floten, i si tens moltes idees i no les lligues ben lligades, s'escapen. Normalment ixen per les orelles o pels forats del nas, però pareix que el teu cap no volia deixar-les escapar». «I ara com fem per a que deixen de flotar?», va preguntar el cap de Gràcia. «Les hem de lligar ben lligades», va dir la iaia. «Carles, porta'ns una llibreta i un llapis, corre!» Carles va córrer cap a dins de casa i va treure una llibreta i un llapis que la seva iaia gastava per a fer llistes de la compra. «Vinga, xiqueta, comença a cantar les idees, que les anem apuntant». El cap de Gràcia va començar a xerrar. Va llistar 34 dibuixos potencials, 3 contes, 2 jocs i 5 respostes superintel·ligents per a una discussió que havia tingut amb sa mare la setmana passada.
A mesura que la iaia anava apuntant les idees en la llibreteta, el cap de Gràcia anava baixant fins que es va encaixar perfectament amb la resta del cos. «Que bé senta tornar a estar sencera», van dir Gràcia i el seu cap. Hem acabat de rescatar-te el cap ja? Va dir Carles impacient. Vull jugar a un d'aquests jocs que t'has inventat. Gràcia, amb cap, ni el va sentir, perquè ja estava dins de casa deixant ben net el seu plat de llesquetes en ou. «Gràcia», va dir la iaia, «ja saps com has de fer per a que no se te'n torni a anar el cap als núvols amb tantes idees?» Gràcia la va mirar amb la boca plena de llesquetes. «No, iaia de Carles, com ho he de fer?» No volia haver de saltar-se més berenars per falta de cap. «Podries deixar de tindre idees?» «No crec que puga deixar de tindre idees, iaia de Carles». «M'ho imaginava i m'alegre. En aquest cas, l'únic que has de fer és apuntar a una llibreteta totes les idees que tingues. Així no se t'escapen, però tampoc es fan perdre el cap». Podem jugar ja? El segon joc que t'has inventat també pareix divertit. Va cridar Carles llegint la llibreteta. Gràcia va mirar a la iaia de Carles per assegurar-se que el consell que li estava donant ja s'havia acabat. Ella també tenia ganes de jugar. «Au, va, ves! A jugar, corre! I queda la meua llibreteta, ja ne trobaré jo una altra». Gràcia, amb la panxa ben plena i el cap ben al lloc, va eixir a jugar. I, efectivament, els jocs que s'havia inventat eren prou divertits. Quina sort haver recuperat el cap i totes les seues idees. La llibreteta de la iaia es va acabar de seguida i Gràcia en va plenar una altra i una altra i una altra i va formar torres de llibretetes a la seva habitació. I si vos trobeu a Gràcia avui en dia, veureu que és una xica amb el cap molt ben posat. Si parleu amb ella, doneu-li records de part meua i tingueu una miqueta de paciència. De vegades deixarà d'escoltar-vos per un moment i pareixerà que el seu cap està a punt d'eixir flotant, però traurà una llibreteta i començarà a apuntar. I de seguida tornarà a estar al present, amb vosaltres. I quan t'he contat, ja s'ha acabat.